amb les municipalitzacions el que estem plantejant és que la gran quantitat de recursos que es dediquen als serveis públics siguin gestionats de forma directa. I, en definitiva, l'única cosa que ens cal és voluntat política i destinar-hi recursos a fer un pas de gestió privada a gestió pública, que és possible, que és necessari, i que tenim la pressa de fer-ho el més aviat possible perquè ens ve l'amenaça de tots els tractats internacionals que el que van a fer és a privatitzar tots aquests espais. En definitiva, aquí el que hi ha és una lluita de classes pel recurs públic, no? Que és les oligarquies de sempre, que sempre ho han gestionat, que volen assegurar que continuen controlant això, i la nostra tasca, que és de, no?, socialitzar el que és públic, el que és de tots.